Jornada plàcida per a un Olot que visitava Reus sense jugar-s'hi res. El seu rival, en canvi, buscava guanyar i esperar per classificar-se per al play-off d'ascens a la Liga Adelante, l'objectiu principal dels de Nacho González aquesta temporada. L'onze olotí presentava moltes variants, amb Gianni Cassaro debutant sota pals com a principal novetat. Els de Rodri van poder fins i tot avançar-se en el primer temps mitjançant Trujillo, però Reus, que s'hi jugava la vida, no va donar treva i a pilota aturada va crear molt perill. A la represa, però, el maig es va decantar a favor dels locals, que les van tenir a les botes de Sallarès i finalment van aconseguir perforar la porta visitant amb un xut de Vítor des de la frontal. Robert Simón va tenir ocasions clares per empatar i es va veure un Olot seriós amb ganes de competir plantant cara al seu rival, però el porter Carbadia va estar encertat i els reusencs també van tenir les seves ocasions davant d'un bon Gianni. Al final, victòria per al qui més la necessitava, el Reus, igual que a Cornellà. L'equip de Jordi Roger va marcar un gol in extremis i es va quedar a la segona B a costa d'un Lleida Esportiu que va perdre l'ocasió de jugar al play-off. Hemos hecho lo que teníamos que hacer, que es que todos los equipos de arriba, junto con el Río, han visto que el Olot es un equipo honesto, que ha jugado el último partido de liga como ha jugado el primero y que al final pues, no hemos podido conseguir ni la victoria ni el empate, que la ha conseguido el Reus y que los felicito por la victoria y que tenga mucha suerte para el playoff. Una darrera jornada de transistors i entretinguda que va deixar a Nàstic, Huracán, Reus i Hércules en playoff, el Deng en promoció de descens i Mallorca B, Saragossa B, Sant Andreu i Elx i Licità a la tercera divisió.